L'escalada de preus de l'energia ha portat el govern central a prendre mesures d'estalvi i eficiència energètica i així reduir la dependència de Rússia. Són mesures que han d'aplicar comerços, establiments, empreses, espais culturals i transport públic. Es tracta de regular la climatització d'aquests espais a 27 graus a l'estiu i 19 graus a l'hivern per gastar menys energia en aire condicionat i calefacció. A més, els locals amb sistema de climatització hauran de tenir un sistema automàtic per tancar les portes, una mesura similar a la que s'ha aplicat a França. Molts han rebut amb força escepticisme aquestes mesures i la seva eficiència real sobre l'estalvi d'energia. Que primer posin ells l'exemple en totes les coses que fan i llavors els altres també participarem. A mi em sembla molt bé, però m'assemblaria molt bé que les mesures que posen per nosaltres també les fessin per ells. Perquè sempre fan per nosaltres això, per nosaltres a l'altre. I per ells fan el que volen. Llavors nosaltres estem una mica tips. Es veu que hi ha puestos que es queixen perquè la cosa diu que no pot ser perquè diuen que si no els clients es queixen. Jo només sé això, que hi ha puestos que diu que pot funcionar i hi ha altres que no. Bueno, no ho sé. Ja veurem si serà eficient. Eficient pot ser que ho sigui, llavors falta que la gent llavors li faci cas, no? Clar. Perquè és difícil controlar tot això. Sí, això, bueno, jo trobo això una bona mesura, però potser haurien de començar a prendre altres mesures més radicals i més importants. Potser, no us sembla? Clar, home, clar, hi ha tota una sèrie de despeses que són absolutament inútils, eh? Però hem de limitar coses. Avions, per exemple, què? Limitem tot això? Creuers, què fem? Limitem tot això? Però clar, això va en contra del detriment dels negocis. Vull dir que aleshores és tot... Això són mesures simplement per posar... És com dir, posem el dit... Tapem el sol serà igual. El govern també vol que els establiments mostrin cartells explicant les mesures d'estalvi energètic així com termòmetres. També caldrà apagar els llums dels aparadors a partir de les 10 de la nit i la il·luminació dels espais públics quan no estiguin en ús. Totes aquestes mesures estaran vigents en principi fins l'1 de novembre del 2023. Lleuger repunt de l'atur a la ciutat. Terrassa ha tancat el mes de juliol amb 12.623 persones sense feina, 187 més que durant el juny. En comparació amb l'any anterior, la bossa d'aturats a la ciutat ha baixat amb 1.850 persones. Pel que fa a les xifres de la comarca, al Vallès Occidental el mes passat es van registrar 45.395 aturats, el que significa un increment de 737 persones sense feina. Amb tot, la desocupació s'ha reduït amb 6.909 persones respecte a les xifres de juliol de l'any passat. L'atur ha crescut pràcticament a tots els municipis de la comarca. Només s'ha reduït lleugerament a Ripollet, Montcada i Reixac, Gallifa i Castellbisbal. Al conjunt de Catalunya, l'atur ha deixat la pitjor dada des del 2009 en un mes de juliol. De fet, és la comunitat on més ha pujat. Ha crescut en 3.310 persones respecte al juny i ja arriba als 341.000 aturats. Malgrat aquesta xifra, la desocupació s'ha reduït en l'últim any en 67.000 persones. La plaça de la Constitució s'ampliarà i guanyarà espai verd i jocs infantils. Es preveu la urbanització de la zona verda de la parcel·la amb una solució de continuïtat amb la plaça i la reurbanització de les voreres dels carrers Tarragona, Roig Ventura i Doctor Ferran, que envoltaran un nou edifici. D'aquesta manera, l'espai guanyarà uns 2.000 metres quadrats i arribarà a tenir-ne uns 3.400. El projecte urbanístic que impulsa la promotora privada Addis Home està lligat a la construcció d'habitatges a la zona, ja ha estat aprovat inicialment per l'Ajuntament i no s'espera que es comenci a construir fins al 2023. El nou edifici d'habitatges comptarà amb una decoració ceràmica a la façana nord. El mural cobrirà dues parets en angle recte a l'entrada de l'edifici amb una superfície total de 40 metres quadrats i estarà inspirada en l'obra de la pintora alemanya del segle XVII, Johanna Helena Herol, la qual dona nom al bloc de pisos en qüestió. L'Ajuntament de Terrassa ha instal·lat dues càmeres en dos punts de l'illa de Vianants. Una està al carrer de Col·legi amb Doctor Cabanes i l'altra al carrer de Sant Francesc amb Sant Genís. De moment, els dos aparells no sancionen i és que falten les càmeres que han de fer de parella per detectar els vehicles que estan autoritzats a circular per aquestes zones. Segons Mobilitat de l'Ajuntament, ara les càmeres instal·lades només tenen una funció estadística de comptabilització de vehicles. Les càmeres estan incloses en els fons europeus Next Generation,
Encara no hi ha una data prevista per instal·lar els aparells que falten. Quan es posin, es desactivaran si registren que el vehicle que està circulant està autoritzat o si es dirigeix a una part de lliure accés, com podria ser un aparcament o un supermercat. Ara fa un any es va començar a aplicar la limitació de circulació de vehicles a l'illa de Vianants. Durant 12 mesos hi ha hagut una moratòria en l'aplicació de multes perquè els conductors s'anessin acostumant a la nova realitat. Des de l'1 de juliol, però, Policia Municipal ja multa els cotxes que circulen per aquesta àrea de Vianants sense estar autoritzats. Pau Huguet és el noi terrassenc que hi ha darrere del compte d'Instagram Friquis del Bus, que ja compta amb 1.360 seguidors. Té 17 anys i des de ben petit va quedar meravellat pel món dels autobusos. Des de petit sempre m'hi fixava molt quan agafava un autobús amb els meus pares o anava a algun lloc, sempre per aquí la Rambla. I per mi pujar després cap a casa amb autobús era com un premi. I suposo que aquest gust del premi s'ha anat desenvolupant al llarg dels anys fins a arribar al que m'agrada ara. Li agrada la seva estètica, però en els últims anys també es fixa en les línies i en les parts més tècniques dels vehicles. Gràcies a la seva afició a la fotografia, pot captar tots els detalls, tant dels autobusos de Terrassa com de ciutats properes. Al llarg dels anys et vas fixant en coses diferents. Potser de petit em fixava en la megafonia d'autobús. Ara potser em fixo en si li funciona tal aparell. Jo crec que és una mica el conjunt de tot el que m'ha anat fent aquesta passió que tinc. Tot i que li agraden les millores que s'han anat implementant als nous autobusos, té predilecció pels més clàssics. M'agrada més allò clàssic, l'antic. Suposo que inevitablement és per aquests records que tens de la infantesa, de quan eres petit i els veies allà passar per davant de casa. És tanta la passió que sent per aquest món que li agradaria dedicar-s'hi professionalment. A mi m'agradaria, tot i que encara no tinc massa clar quin tipus de carrera m'agradaria fer o estudis, la veritat és que el que sí que més o menys tinc cert és que m'agradaria dedicar-me al món del transport públic de gran. De moment, jugar amb un simulador de conducció d'autobusos, els observa, s'hi passeja i els fotografia. El temps dirà si té la sort que la seva afició s'acabi convertint en la seva professió. A Terrassa hi ha diversos rellotges que, per la seva ubicació, són i sobretot han estat un instrument de referència per marcar el transcurs de les hores. Potser avui en dia passen més desapercebuts, amb un paper més secundari, però el seu protagonisme havia estat innegable si tirem unes quantes dècades enrere. Avui l'historiador Domènec Ferran ens parla de la importància que havia tingut en el seu temps el rellotge de l'Escola Industrial. Bé, doncs estem a un dels edificis més emblemàtics de la ciutat, obra de Lluís Monconill. La primera pedra es va posar l'any 1902, que s'ha commemorat precisament doncs, aquest any amb la Fira Modernista, i l'edifici es va inaugurar l'any 1904. Com que estem parlant de rellotges, aquí hem de dir que ni en la primera data ni en la segona existia aquest rellotge. Tenim constància d'una fotografia de l'any 1912, que encara no hi havia el rellotge ni el campanar que l'acompanya. És curiós perquè és un dels pocs rellotges a Terrassa en què es conserva la campana i que encara sonen els quarts, les mitges i les hores amb el toc d'aquestes campanes que activen el rellotge. De fet, l'esfera, pròpiament dita, és similar a la del Mercat de la Independència. La cronologia doncs, podria ser una mica una caixa amb dues cares, la interior i l'exterior, i la cronologia doncs, podria ser similar també a la posterior, però similar a la Mercat de la Independència. És un rellotge que marcava les hores i encara marca dels estudiants. Avui dia, doncs, no tant, perquè amb el mòbil ja s'ha perdut. Però jo, precisament, vaig néixer aquí al costat, al carrer Santiago Rossinyol, i quan anava a l'escola era una referència horària que tenia i que teníem tots els que habitàvem en aquest barri. Avui dia, barri del Cementiri Vell i barri, precisament, doncs, de l'escola. I bé, com que això s'ha allargat una mica avui, perquè hem tingut l'oportunitat de pujar a la part superior i contemplar doncs, molt, molt agradablement doncs, el mecanisme i com funciona, he de dir que ja anem fora d'hores, és així, el temps és or, i a mi quasi em costa, però se m'està acabant la corda. Vull dir, aquestes són tres frases, com moltes hi ha, que fan referència a les hores i que fan referència als rellotges. I així hem conegut la història d'un altre dels rellotges públics més antics i representatius de la ciutat. Demà en descobrirem un altre, dins d'aquesta sèrie sobre el pas del temps.
El Terrassa s'ha classificat per les semifinals del Torneig dels Històrics. Ho ha fet després de superar els quarts de final aquest dilluns, que s'ha disputat en format de triangular. En els primers 45 minuts, l'equip de Jordi López ha empatat a 0 contra la Muntanyesa. El partit ha estat igualat, però el Terrassa ha tingut les millors ocasions, que no ha sabut concretar. Amb un punt al Sarró, els agarencs estaven obligats a guanyar contra el Vilafranca per accedir a semifinals, i s'ha notat el terreny de joc. El maig ha tingut més ocasions i alternatives. Fins i tot a David Jiménez li han anul·lat un gol per fora de joc al minut 25. Quan tot semblava que acabaria amb un nou empat a 0, Jiménez, ara sí reglamentàriament, ha fet el gol de la victòria quan només quedaven 3 minuts per al final. Bueno, la verdad que muy contento por el debut y por el gol. Al final llevamos una semana de trabajo que bueno, poquito a poco hay que ir cogiendo sensaciones y bueno, era una prueba más, un entreno más y creo que bueno, que nos podemos ir satisfechos. Al final el partido de Vilafranca, la verdad que ha estado igualado, ellos dominan el balón, saben a lo que juegan y bueno, nosotros estábamos tranquilos, estábamos trabajando sobre todo tácticamente, pues bueno, intentar no dejar muchos espacios y bueno, al final ha llegado el gol y contentos. Portem una setmana entrenant i a més també tenim molta gent a prova, per tant, valorar una mica l'equip ara mateix és complicat. Però sí, al final es van veient coses. Al final l'aspecte físic, evidentment, encara no és el que volem. Portem només una setmana de treball i a nivell, evidentment, de joc també estem molt lluny del que volem. Però bueno, al final hem competit. Al final, mira, David, a última hora ha pogut marcar el gol i podem... El Terrassa jugarà a les semifinals dissabte contra el guanyador del triangular entre el Badalona, el Júpiter i el Sants. Aquest curs la nova JASCAVA ha rebut més de 10.500 espectadors. Són el públic que ha visitat la cèntrica sala gràcies als 180 concerts programats des que la temporada va arrencar al setembre fins que ha baixat el taló aquest cap de setmana. En aquest tram final, el cicle Jazz a la Fresca ha ofert 7 propostes diferents que han aplegat 751 espectadors. Aquesta xifra suposa un augment d'assistència del 50% respecte al juliol passat. Des de la nova JASCAVA consideren que han tancat el curs amb èxit, destacant que van començar-lo encara amb incertesa per les possibles restriccions de la pandèmia. Al final, la normalitat s'ha imposat i tots els esdeveniments s'han pogut celebrar sense limitar l'aforament disponible. El gruix de la programació ha estat la temporada estable de jazz del Club de Jazz dels Amics de les Arts i Joventuts Musicals, amb 110 actuacions que han aplegat 6.650 persones. D'entre els 70 concerts restants, destaquen els 18 del Terrassa Música Moderna, organitzat per la Regidoria de Cultura de l'Ajuntament. També han passat per la nova JASCAVA, el Festival Terrassa Noves Tendències, el Festival Talent del Taller de Músics, el Rauxa Festival de Poesia, les sessions de Poesia i Música i el Rhythm and Soul Festival. La pròxima temporada estable, la 2022-2023, ja té data d'inauguració. Serà el dissabte 8 d'octubre, amb el concert que oferirà el quintet del saxofonista Héctor Floría.